buscador. Anem per la carta del quincunce. En català no sé com es pot dir, quincunx? Fixa't que és carta d'aspecte, per tant és algo que has de fer tu, una acció que has de fer. Però en aquest cas és verda, que és aprenentatge, llarga. Hi ha la verda curta, que se'n diu semisextil, que aquest he dit, vaig dir, és aprendre. No et preocupis, simplement aprèn, i ja està, sense preocupació de cap classe. Amb aquest és una mica diferent, perquè sí és aprèn, t'està dient aprèn, has d'aprendre, però has d'agafar molta informació perquè has de prendre una decisió. No immediata, amb temps. T'està dient, necessites temps aprenent per agafar informació suficient i prendre una decisió important. Per això se'n diu una crisi de decisió. Hi ha una crisi que t'obliga a decidir. Però no ara, sinó sí que comença ara, has de començar ja a buscar informació, a aprendre coses, o sigui, buscar com solucionar alguna cosa per després prendre una decisió que ho solucionarà. I aquest després poden ser algun mes, vale? Me refereixo que és a llarg plaç, no és immediat. No sabem quan, perquè dependrà de moltes històries. Tampoc sabem què, no? Però què t'ho diu altres cartes que van sortint en la tirada. Però d'entrada sí has de prendre la decisió d'aprendre coses, de buscar informació, dedicar-te a aprendre alguna cosa, per acabar prenent una decisió d'aquí un temps. I això reforçarà la teva voluntat, serà positiu per la teva voluntat. Però hi ha això, crisi de decisió, costa prendre decisió quan no n'estàs segur, perquè sempre sembla que et falta saber alguna cosa més. Bàsicament és això. Vale? Si tens algun dubte, en els comentaris i ens veiem en el següent vídeo.